Milford Moggs i Gunter Cook són els líders d'una banda de heavy metal de Lleida que acaben d'editar un disc amb dues originals versions de Raimon, sí com l'Otaur, i quan creus que ja s'acaba, temes contundents i elèctrics que formen part del disc Cadàvers en avançat estat de descomposició. Una aventura totalment en català i plena de poesia, amb molts decibels que posen punt final al Comarques d'avui. Fins demà, bon dia. Milford Moggs i Gunter Cook no s'ho van pensar dues vegades a l'hora de triar Raimon per fer versions metàl·liques d'artistes de la nova cançó. Un cop van escollir el cantant de Xàtiva, es van decantar per cançons d'aires medievals i no pels temes més coneguts. El vent ja ha estat versionat, el Diguem no també, i també són representatives una mica de les dues grans temàtiques que ell toca. La primera, el tema de poesia, poemes antics i poemes moderns, i segona, la cançó de protesta. I he triat dues cançons que funciona molt bé a nivell rítmic pel tema del heavy metal. Cadàvers en avançat estat de descomposició és una aposta personal de Milford Moggs i Gunter Cook per demostrar que el català pot ser una llengua vàlida per als sons més durs del rock. Si com lo cau sembla fuit pel desert, quan és sobrat per son semblant fil força, ne torna mai fins a cobrar de força per destruir aquell qui l'ha desert.